Recordeu, flamingos, avui fem les proves per les futures animadores de l'equip de Santo Domingo. Els que sigueu al·lèrgics al fred, recordeu que ara hi ha molt de polen. Hi haurà servei de bar, excepte per en Larry Kubiak. Veniu al camp de futbol i coneixereu una animadora o porteu la mostra. L'imperdible Parker Lewis. L'equip de Santo Domingo fa moltes activitats durant el curs escolar. Els play-offs de futbol americà, la marató de pel·lícules de la Keanu Reeves, però la més important, vaja, la preferida, és la reina de totes les activitats, l'única. És la prova anual per animadores. És una crida a la unió per qualsevol noi flamingo. Ningú no en queda al marge. Ni els infames capes negres amb el seu líder, en Jimmy Joe Tritta, l'actual dirigent del món de sota. Si el que busqueu és el secret dels que s'enfonsen, parleu amb en Jimmy. Alice, si arribo a ser animadora, vull que siguis la que m'animi més. Oh, Shelley, ets la millor. Alerta animadora real. M'ha arribat l'hora. Potser ha vist com entrenava i vol que entrin al primer grup. Hola, Janice, molt de gust. Sí, està bé. Parker! Ei, t'agradaria encapçalar el ral·li d'animadors divendres? Us ho agraeixo molt, però per desgràcia ja té un altre compromís. Ho sento, noies. Oh, quina sort que tens. Viure a la mateixa casa que en Parker Lewis. Sí, gairebé és com tenir una vida pròpia. Que l'has tirat tu, al cubell. Molt bé. Salutacions, flamingos. Avui em complau molt anunciar-vos que ja hem rebut els resultats de l'examen acadèmic obert, o EAO. Com ja sabeu, els 5 millors estudiants formaran l'equip per competir a la trobada de genis acadèmics, o TGA. Esdeveniment que transmetrà la televisió de tot Santo Domingo. Els alumnes de l'Institut Vencedor guanyaran un viatge a Hawaii acompanyats per la directora. Els nostres millors estudiants d'aquest any són la Betty Wong, en Jerry Steiner, Stacy Sanchez, Molt bé. Arthur Moore i l'estudiant que ha tret la nota més alta a Santo Domingo, Larry Kubiak. En Larry Kubiak! Jo, llest? Finalment, les proves per animadores. Tothom s'ha preparat a fons per l'esdeveniment més esperat de tot l'any escolar. Alguns anaven més ben preparats que d'altres. Molt bé, noies! Feu files! Surt d'aquí, Paul Abdul. Tira't enrere, Madonna, que arriba la Shelley Lewis. Llàgrimes? Necessites algun consell del germà gran? Shelley, maca. Parker, hem decidit canviar el dia del ral·li d'animadors. El farem el dissabte i així podràs venir tu. I ens criurem perquè l'encapçalis tu,
El món, segons la Shelley Lewis. La recerca infinita per estar bé. La Shelley està a punt d'entrar en un destí ben fosc i, a més, guiada per en Jimmy Joe. No em podia creure que la Shelley s'hagués fet dels capes negres. Però ella era realment una rebel, sense opció a res. No havia vist cap passadís tan brut des que en Donnie Wahlberg es va estar al Hilton. Vaig sortir amb en Jimmy Joe Truita a 5è. Aquell paio és un cas perdut. La Shelley ara experimenta un desordre psicològic típic. L'única cosa que fa és treure's la ràbia de dins fent el que vostè més detesta. Freud? Jung? Geraldo. Noies que viuen a l'ombra dels germans grans i els odien per això. No sé si sap què fan com a iniciació. Què fan, senyor? Ha de buscar que l'expulsin. Aloha, llestos. Aupa, vena. Què vol dir estudieu, estudieu? Molt bé, Stacy. Espero que els teus pares sàpiguen què tenen. Més de pressa, Jerry, de pressa. Això és un gos. I el gos fa... Mu. No fa mu? Ei! Són d'aviador. Les vull. Shelley, anar amb els capes negres no és encertat. Oh, uau! Milions de gràcies, germà gran. Ara m'he quedat parada. Ara ja sé com s'ha de sentir un pare. Bé, un pare que no li surt el que es proposa. Segons els meus càlculs, la Shelley fa una cosa que no ha de fer cada 27 minuts. És més destructiva que el Gallagher. Proves innegables que demostren que t'has dedicat a fer coses malèvoles, malèfiques, miserables, i encara em podria trobar més amb Emma. Què me'n pots dir d'aquestes evidències? Doncs penso que he quedat prou bé, oi? Shelley, sempre he pensat que arribaries lluny. Delatora de classe, espieta, potser arribaràs ajudant-te d'obediència especial. Per això el teu comportament és tan... incomprensible. Si passa alguna cosa, m'ho pots dir. Deixant de banda el teu germà. Ja saps que sempre estaré aquí per fer-te costat, com a adulta encantadora que vol ajudar una criatura indefensa. Amb quina força hauria d'escopir per travessar-li el maquillatge? Quin dia tan trist i lúgubre, senyors. Tots enrere! Ja no coneixia la meva germaneta. I això que sempre havia pensat que estaria bé no conèixer-la. Però no. La Musa i en Frank no descansaran fins que descobreixin de quina manera ha arribat a Jenny en Coop. Heu esperat. Emocionant. Shelley, maca, ho has aconseguit. Molt ben fet. Vine amb mi, Shelley. Shelley, no.
sisplau. L'escenari ja està a punt per la batalla de l'ànima de la Shelley Lewis. En Jimmy Joe Truita ha guanyat el primer round i té la meva germana ben encatarinada. Espero que hi podrà haver un segon round, perquè ara la Shelley està passejant per Londres. El càstig ha tingut un efecte positiu per la Shelley. Ara se sent, sense cap mena de dubte, una capa negra. Shelley! He analitzat el lloc d'en Kubiak d'una manera evolutiva. En el nivell més alt tenim Albert Einstein, seguit per la resta de la humanitat. Mamífers, rèptils, alguns cotxes, torradores de pa, insectes, amebes, formatges, Dan Quayle, roques i, finalment, en Larry Kubiak. Oh, així ja podem dir aloha a aquest gran campionat de genis. Ha volgut dir aloha hola o aloha adeu? Endavant! La baixada de la Shelley a la foscor li va donar poders que no tenen les noies mortals. Oh, Shelley, és agradable veure't com la Molly Ringgold. Voldria disculpar-me pel meu comportament, senyoreta Musso. Em sembla que la culpa és de ser germana d'en Parker. Tocar les alarmes no és l'estil d'en Parker, és un estil ben teu. Bé, Shelley, et torno a admetre i vull que et quedi ben clar que sempre que tinguis problemes pots parlar amb mi de dona a doneta. no es preocupi per mi, senyoreta Musso. Esperem que no. Benvinguda. Deixa els informes! Vull que la Shelley Lewis quedi expulsada d'aquest centre abans de demà a les 8 del matí! Senyors, sincronitzem rellotges. És l'hora de l'operació Por Directe. L'operació Por Directe se centra en la Shelley Lewis, la noia, la delinqüent, al gimnàs. Parker, sé que tu ho has fet i no em fa cap gràcia. Va, Parker, deixa'm sortir. Molt bé, Parker, fes el que sigui. Tot va començar ara fa uns 14 anys, quan la Shelley Lewis, petitona i bufona, va néixer. Ens pots dir adéu, Shelley? Uau, ja anava de moda, i això que només tenia 6 anys. Com creixen, senyor. I això, la Shelley als 14 anys? Un somni real d'adolescent a punt de convertir-se en una noia de qui tothom s'enamora. Ei, no tothom, no. Com li afectarà la vida aquest pacte que acaba de fer amb els capes negres? Nena, saluda el teu futur. Potser l'operació Por Directe ha funcionat després de tot. Potser no. Ja podeu tenir por, molta por, nois, tremoleu. Ai, vigili, senyoreta Musso. Louis, vosaltres tres ara mateix al meu despatx. Parlarem de la Shelley Lewis, exestudiant del centre. No puc permetre que la senyoreta Musso expulsi la Shelley. Ha arribat l'hora de l'operació Cap de Turc.
No li puc dir cap mentida, senyoreta Musso. Jo he tocat l'ala. Això no m'ho empasso de cap manera, Louis. Però un cap de turc és un cap de turc. 2 setmanes de càstig! Fora, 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 fora. Senyoreta Musso, anem a la trobada de genis. Vaja, ha arribat l'hora que m'humilin davant de tots els meus companys. Farem riure de mala manera en Vancouver que el nostre equip. Totes i cadascuna de les respostes són correctes. Com pot ser que aquest drop ho hagi fet tan bé? Menjar, ara. I aquesta pregunta val 30 punts. Preparats? Quina és la nació més industrialitzada de l'oest d'Europa? Santo Domingo. Luxemburg. Població 473.622 habitants. Correcte un altre cop, Jerry Steiner. És correcte. I ara, aquesta pregunta que val 50 punts. Preparats els dos equips? Ens podeu dir quina és la traducció de la frase de Descartes? Cogito ergo sum? Santo Domingo? Menjo, per tant, soc. Jutges? Santo Domingo guanya. Felicitats. Larry, com ho has sabut? Existencialisme. La meva recargolada germana té unes hores abans no l'expulsin. O sigui que hauré de fer un impossible. Parlar amb ella. Però on? El cau dels capes negres. El forat negre, misteriós, dolent i desconegut. Bé, últimament s'ha sabut on era. Jerry, ho has fet? Ets el millor. Alerta, senyor. Tinc un blau. Senyors, fem una bona obra. Molt bé. Vosaltres espereu-me aquí. Jo ja hi entraré. Si en Jimmy et veu, ets home mort. Shelley, aquests androides et volen fer creure que no passa res si tires la vida per la finestra. I no és veritat. Quina vida. Saps què és ser germana d'en Parker Lewis? No és agradable. Com a mínim, ara sóc algú. No ho sabia que et senties així. Ho sento de debò. Però jo no et controlo la vida, i ell tampoc. Tu en tens el control. Tant de bo ho poguessis veure i adonar-te que ets única. Traieu aquest pallasso. No. En Parker se'n vol anar. Ningú no se'n va d'aquest lloc fins que jo ho digui. Ah, sí? Doncs mira, jo també me'n vaig. Jo no ho diria, principiant. Ei, la meva germana sempre fa el que vol. Em parles a mi? Pallasso. Sí, a tu, noi, truita. I jo. I jo també, senyor. I jo. I jo. I jo també. I jo. I jo també.
I jo. Només era una pregunta retòrica. Molt bé! Miqui, d'on han sortit tots aquests? Formaven part del subpla, amics. Encara hi ha aquell assumpte de les transgressions escolars que ha fet la Shelley. No puc fer res més que castigar-te durant 3 mesos. Però gràcies al teu passat brillant, per ser la delatora més important de l'escola, et redueixo la sentència i només caldrà que facis serveis comunitaris. Et faig responsable de convertir aquell forat negre en un centre de reciclatge per Santo Domingo. I a tu, Steiner, escapar-te del concurs et costarà una setmana a la sala de detenció. Et quedarà perdonada si et presentes a les finals. Fet, senyoreta. Uau! Això va bé. Han perdonat tots els càstigs, tots. No tan de pressa, Luis. Parc. Oh, Shell, no cal que m'agraeix. Això per tancar-me al gimnàs amb aquell goril·la de 200 quilos de pes. Mira, Shelley, només ho vaig fer per... Els esdeveniments del dia van deixar ben clar que la Shelley Lewis tenia molts més seguidors a Santo Domingo dels que qualsevol hauria pogut pensar. Fins i tot tenia una seguidora que encara no sabia. Ella mateixa. Senyor Randall? Senyor Phillips? Hola!